Val, doncs tal com ha dit, faré una explicació del que va ser l'adaptació a la CIR amb tot el tema de la pandèmia. Agrair a totes les companyes que m'han enviat totes les imatges, perquè sense les imatges no ho podria exposar, però qual cosa agrair a tothom, val? I espero fer-ho el millor possible. Bé, doncs, què dir del principi, les primeres setmanes, no? Que van ser molt crítiques perquè no teníem equips de protecció, no teníem les PCRs fetes amb les dones, amb la qual cosa estàvem tractant amb usuàries que no sabíem si ens podíem contagiar. Per tant, va ser una situació molt difícil pel propi professional, per les famílies nostres, per les senyores, les usuàries que estàvem tractant. I vam canviar completament la manera de funcionar. La presencialitat de l'usuari a la consulta la vam deixar de tenir. Per tant, sortíem al carrer, sortíem per fer totes aquestes atencions domiciliàries. Va canviar el no ser presencial, vam haver d'utilitzar noves tecnologies, ens vam posar al dia ràpidament amb les noves tecnologies, tot i que ja ho intentaven a l'ICS de ficar-nos-hi, però ens costava. Llavors vam passar molta estona amb trucades que es feien molt llargues perquè les dones a la que contactaven amb nosaltres no volien penjar aquella trucada perquè tenien necessitat de parlar amb un sanitari i continuar aquest seguiment del seu embràs, no? Clar, els naixements continuaven. Nosaltres havíem perdut el control de les senyores que anaven a parir, però tot i així, en pocs dies ens vam posar amb tot el que tocava a l'organització de nous protocols, de nous procediments, ens vam juntar amb diferents professionals perquè aquests procediments estiguessin adequats, no? Que hi hagués la seguretat que necessitàvem, que estiguessin amb tota la qualitat que necessitava aquella assistència, no? I com que el col·lectiu que tenim en tot l'ICS, no? Però en la CIR som forts, ens hi vam posar i entre tots els coneixements de tothom ho vam poder fer. Ens vam trobar que les altes de l'hospital van passar a ser de 12 hores o abans. Vull dir, les dones naixien i sortien de l'hospital en 12 hores. Clar, prèviament estàvem acostumats a les 72 hores. Això què va fer? Doncs va fer que haguéssim de planificar l'assistència en aquest domicili, doncs que fos més extensa. Vam preparar tot el material necessari que necessitàvem, vam el procediment més extens perquè vam introduir la prova del taló, el diagnòstic de malalties precoces en el nadó. Això significava fer una mostra d'extracció en el nadó, però també paral·lelament al circuit perquè aquesta mostra arribés l'abans possible al laboratori. Per tant, bueno, va ser la gestió de tots els procediments i, a més, els circuits. L'atenció al domicili es va centrar en... va haver de ser més extensa, ens centràvem en les cures de la mare, del nadó, de tota aquella problemàtica que podia ser portar l'alletament. L'objectiu era apoderar aquesta dona amb totes aquestes cures, a la parella i a la família. Les situacions eren variants, cada família era un món i nosaltres havíem d'assessorar i enfortir aquesta dona per tirar endavant el control del nadó fins que pogués anar a la visita de pediatria al CAP. Doncs aquest control també el vam haver de fer en el mateix moment que fèiem l'assistència a la mare. Tot això va ser possible perquè vam crear un circuit en el qual van col·laborar molts professionals i perquè els hospitals de referència ens donaven aquestes altes hospitalàries i aleshores podíem programar molt bé aquestes visites. Vam tenir molt èxit perquè en realitat estàvem arribant a les dones que ens arribaven d'aquests preals dels nostres hospitals, però també vam atendre moltes dones de la privada que en el moment del postpart s'enteràvem que estàvem allà i per tant les visitàvem. També vam visitar moltes dones que van fugir de la ciutat i se n'anaven a segones residències.
sabien de nosaltres, ens trucàvem i fèiem el control de postpart en els domicilis. Tenia una doble feina perquè tenies que informar d'aquell territori on es trobava sanitàriament, on es trobava actualment aquella dona, no? I la seva família. Bé, els professionals ens vam posar al corrent en seguida, ràpidament amb tot. Van haver iniciatives de moltes iniciatives, però a Granollers vam fer un Google amb uns sites, amb vídeos que volia fer tota aquella activitat grupal que la feien presencial de forma online. Ho vam aconseguir, ens va ajudar tota la família, fills, parelles, tothom va col·laborar. I va ser possible. D'aquí, juntament amb les càpsules de l'ICS, que va ser molt important perquè portaven moltíssima informació, menys les adreces del GenCat, tot això ho vam ficar en un tríptic. Aquest tríptic a la senyora li arribava per la e-consulta, que en aquell moment nosaltres l'utilitzàvem només de prova, doncs ens la vam fer nostra aquesta eina i la vam utilitzar per portar tota aquesta informació a la dona. És cert que molta gent no entrava amb les noves tecnologies, però també deixàvem sobres preparats amb tota aquesta informació perquè poguessin venir-ho a buscar a recepció. Bé, les noves tecnologies ens van costar, però ràpidament ens hi vam posar. Sabíem que havíem de recuperar aquesta activitat grupal que l'havíem perdut, la presencial. Vam dir, ho hem de fer, entre tots ho vam fer, tothom va portar el millor del que va poder, i es va començar a fer l'activitat grupal online. Llavors, tots els grups de prepart, postpart, ho vam fer online, fins i tot les xerrades dels joves també. I llavors, les dones superagraïdes de que tinguessin això. També vam tenir un telèfon que funcionava tots els dies de l'any, de 8 a 8. Era un telèfon al qual la dona ens trucava, ens enviava whatsapps, podíem enviar imatges, informació. Per tant, una eina molt bona per la dona i que donava molta accessibilitat a la llevadora. És una eina que va ser utilitzada moltíssim i és utilitzada. Juntament amb aquesta eina també tenim la videotrucada. La videotrucada va anar molt bé perquè d'alguna manera ens vèiem amb la usuària sense mascareta. Llavors, tot el que era l'expressió verbal, no verbal, doncs era molt bona, no? Val, el puerperi domiciliari, la llevadora el registrava amb control remot des de casa o bé des del lloc de feina. Vull dir que es va adequar tot el que necessitàvem. Està clar que les dones van tenir una forta càrrega emocional. Nosaltres ho sabíem i havíem de fer front amb això perquè el moment que estàvem vivint era un moment únic i especial. Per tant, nosaltres sabíem que havíem d'estar allà, malgrat la inseguretat, malgrat sabíem que aquest virus estava matant molta gent, teníem molta incertesa de com anava tot el tema de la pandèmia, però nosaltres amb molta empenta, amb molta força, vam saber donar recolzament a aquestes dones i hem rebut moltes gratificacions, no?, per part de les dones. Hem estat presents amb la dona, amb el nadó i amb la família. És veritat que hem tingut inconvenients, incerteses, doncs perquè hem anat a domicilis que potser hem hagut d'anar amb la treballadora social perquè hi havia problemàtica. Hem tingut moltes escales. A l'EPI hem suat moltíssim. Adreces incorrectes que constaven en l'ECAP. Vull dir que inconvenients n'hem tingut, però ho hem fet i ho hem fet molt bé. Teniu aquesta imatge de la neu que també per expressar una mica la incertesa de quan anàvem a fer uns domicilis, i això és real, això és d'un dia 6 de gener del 2020, un company es va trobar doncs, que tenia un difícil accés a una casa i hi havia problemes d'alletament i anava amb la bàscula i va necessitar ajuda dels Mossos d'Esquadra. Bé, hem sabut fer front. No teníem expertesa en pandèmies, però sí en situacions difícils i ho hem sabut fer. Ho hem sabut fer perquè tenim un objectiu de feina, un objectiu molt clar i molt ferm, que el posicionem per davant de tot. Tot això ha sigut gràcies a que hem tingut un treball en equip, un equip que ha sigut
ha pogut treballar conjuntament, tothom ha aportat els seus coneixements, les seves experiències, i això ha fet de que puguem fer tota aquesta atenció de qualitat i minimitzant el risc. Per tant, hem fet molt bona feina, hem fet una feina que ha sigut miraculosa perquè ens hem adaptat ràpidament amb tota la situació, i sabem que el que hem aconseguit encara ho hem de millorar. Aquestes altes precoces les hem de continuar fent i millorant, i aquesta accessibilitat de la dona que hem tingut i que no ha fet falta que vingués a l'ambulatori, doncs això ho hem de preservar. Per tant, la lliçó que hem de tenir és que hem d'estar molt a prop de les persones i hem de donar una assistència de qualitat.